moltes coses que estem fent malament. I això porta efectes devastadors al nostre planeta. Estem destruint llocs naturals amb gran riquesa, llocs que formen part del nostre patrimoni, de la nostra cultura, llocs on hi habitem nosaltres i molts altres animals i plantes. Podem fer les coses millor. Els i les joves d'Osona i de tot el món estem agafant amb força la lluita per un món més sostenible. Sabem que fent petites accions podem ajudar a combatre el canvi climàtic. Reduint l'ús dels plàstics i papers, reciclant, utilitzant transports públics o vehicles no contaminants, estalviant aigua potable i controlant l'energia que fem servir. Però tot això ha d'anar acompanyat de polítiques reals que donin resposta al canvi climàtic, per poder aconseguir ciutats més ecològiques. Només ens cal obrir els ulls i mirar més enllà. D'aquesta manera potser podrem salvar el planeta. T'apuntes? Obres els ulls?